qui no conegueu l'espai, m'agradaria dir-vos que bé, torna a ser un somni. Torna a ser un somni aconseguir que la ciutat de Barcelona tingui un nou espai escènic, un espai per 1.320 butaques amb una sola platea, de perfecta visió, totes les butaques, i de perfecta audició, com he pogut comprovar. Totes aquestes festes fem tributs, fem els millors tributs que hi ha. No ho dic per dir, no estic venent res que no sigui veritat. Tot el que veuen, esteu veient anunciat és el millor que es pot veure de tributs damunt d'un escenari. Dir-vos que aquí farem, per exemple, un cap d'any amb ABBA, dir-vos que vindrà el millor Elvis, que tornarà, viu a Nord-Amèrica, i vindrà a fer un tribut d'Elvis fantàstic. Per cert, el dia 6, dia de Reis, el rei tornarà als escenaris. Ho hem fet venir bé, I la notícia, la que més m'agrada de totes, que està per damunt de tot això. Hem arribat a un magnífic acord de col·laboració amb l'Hospital Clínic de Barcelona. Un lloc referencial, un lloc que, bé, que hauria d'estar i està, em costa que està, amb el cor de tots nosaltres. Tot ha estat facilitats, tot ha estat col·laboració, tot ha estat voluntat. Per tant, a mi m'encantaria, i ho faig bé, amb ànima, donar les gràcies a la gent que ha fet possible aquest acord de cultura i de sanitat. Gent que creu en aquesta història, gent que farà feliç a molta gent des d'un escenari, des d'un pati de butaques. Gent com la Marta, que ens acompanya avui, moltes gràcies a Marta per estar aquí, des de l'àrea social. Gent com que està aquí, com la Anna, que acaba d'arribar, i com la Núria, moltíssimes gràcies per estar aquí, àrees socials, de mecenatge. A partir d'ara, el Clínic forma part dels nostres escenaris, de la nostra vida, d'aquesta pantalla. Ho farem molt gran i farem que molta gent sigui feliç. També voldria donar-li les gràcies, encara que no és una sorpresa, és la constatació d'una realitat permanent, a la Coco. La Coco és molt més que la senyora que es dirigeix a vosaltres, que dirigeix obres magnífiques com aquestes. Ella és un referent per mi, és un referent per tota la gent que aprecia l'escena teatral, no només musical, però sobretot musical. I per tant, ha estat un altre cop, i crec que és la tercera vegada que treballem junts, Coco, treballar amb ella, gaudir de la seva professionalitat, del seu rigor i de la seva forma de fer les coses. I si a més aquesta vegada ho fa acompanyada d'una companyia repleta de talent constatat amb els seus actors i actrius adults i amb aquesta, bé, jo us diria, aquesta generació, que us avanço. Estem parlant d'estrelles del futur, ho seran, ho diem ara, que tenen una edat, però aquesta noia i aquests nois seran estrelles del futur. El primer ensayo, el primer minuto, cuando recibí las miradas de los niños ansiosas de qué me das, ya vi que yo iba bien. O sea que, y bueno, los demás adultos están también más que probados. No he dudado nunca, yo nunca dudo de lo que hago, aunque luego me estrelle nunca. Aquí solo tengo un gran miedo y es esta inmensidad de patio de butacas, eso sí que le tengo pavor. Pero si estuviéramos en un teatro más chiquitín, pues estaría, bueno, muy confortable. Llenar esto, no sé si lo conseguiremos algún día, pues, francamente. Pero si calculamos que un infantil que tiene éxito, que se puede considerar que tiene éxito, infantil barra familiar, congrega unos 300 espectadores cada sesión, y eso se puede considerar en otro teatro que es un triunfo absoluto, pues aquí tendremos que esmerarnos un poco más. Y si conseguimos 300 cada día, yo me daré muy, muy por satisfecha. Amplío un poco lo que está diciendo Coco, su terror es el mío, por tanto, no nos vamos a engañar, 1.340 butacas en un espectáculo familiar es todo un reto, pero ahí estamos haciendo una campaña de marketing, de comunicación,
de medios y de publicidad como si esto fuera un súper espectáculo, que lo es, para llenar 1.340 butacas. Luego veremos, porque estamos completamente convencidos que la mejor publicidad sigue siendo el boca a oreja y sigue siendo aquello que la gente comenta cuando sale de la sala, y en este caso, por los primeros test que hemos recibido, son inmejorables, son buenísimos. Por tanto, vamos a ver, vamos a dejar que corra esta opinión, y a partir de ahí, con nuestro esfuerzo y con esa opinión, creo que nos vamos a llevar todos una sorpresa, Coco, sobre todo, y que vamos a llenar más de un día, ojalá sea así. No te puedes dedicar a esto si no estás un poco loco, sobre todo a producir. Hemos pasado por todas las áreas de la industria, de la cultura y del entretenimiento. Hemos hecho cine, hemos hecho televisión, hemos editado libros, hemos hecho prácticamente de todo. Hemos hecho mucho teatro musical. Y hemos vuelto al teatro desde las paredes, desde un espacio que es único, desde un espacio que es irrepetible. Esta cúpula es preciosa. Y precisamente esta cúpula estaba vacía, estaba diáfana, no hacían nada. Hacían eventos comerciales, presentaciones de coches. Y enseguida vimos, eso lo vimos hace años, ¿no?, que aquí se podía hacer un teatro, se podía volver a jugar. Normalmente digo muchas veces que este no es un negocio fácil, y que si lo fuera lo harían los banqueros y las grandes corporaciones. Lo ha de hacer gente que realmente crea en él, lo ame, que esté dispuesta a arruinarse para volver a rehacerse y volver a arruinarse, aunque parezca muy Broadway. Es así, y es así en todo el mundo. No está especialmente difícil, porque cuando una música es buena, tot flueix. La música de la Ginoll Bart és excepcional. De fet, sabem que ella no ha fet mai més res i que ha viscut això la resta de la seva vida. Amb la qual pot dir que la música és agradable. Tot entra, tot flueix, i és fàcil traduir, és fàcil cantar-les, oi que sí? I després ens agrada molt fer-ho en català, queda molt bé. Ja. Coco Comín presenta Oliver Twist, l'espectacle ideal per gaudir en família aquest Nadal. Una nova producció en català amb inolvidables números musicals. Fins al 7 de gener. Entrades a teatrecúpulaarenes.com.